Benvinguts i benvingudes a un nou Fem Esport. Avui, en este dilluns, anem a comentar tota l'actualitat futbolística d'este cap de setmana en regional preferent primera i segona regional. El últim cap de setmana esportiu, l'última jornada del 2021, que la veritat siga dita, ens porta molt bones notícies. Ple de victòries entre els representants de la comarca de la Zafor, en regional preferent, en el grup quart, i a més, un dels nostres, el Club de Futbol Gandia, és ja de forma oficial campió d'hivern en el grup quart de preferent. Amb això comença Fem Esport. Grandíssim! Resultat l'ha aconseguit pel Club de Futbol Gandia en el Diego Menacuesta front al Club Esportiu d'Ènia. Era un partit trampa com sol dir-se, un partit a més molt complicat, els que disputaven els jugadors d'Adrià Ferrandis sobretot, i entre altres coses per eh, el gran partit que s'havia jugat front al Xàbia i que podia comportar cert relaxament en els jugadors blanc i blaus. No va ser així, gran partidàs el disputat, com dèiem, en el Diego Menacuesta, que es va resoldre amb una victòria per la mínima per als blanc i blaus. 0-1 guanyava el club de futbol gandia gràcies a un gol d'Alvarito als 15 minuts de partit que obria la llauna amb ixe 0-1, que a la postre seria el definitiu en el resultat. Moltes coses provoca esta victòria dels blanc i blaus, que es va aconseguir, com dèiem, amb molta garra, i tenen en les seues pantalles el gol que va anotar Alvarito en els, eh, els 15 minuts, una gran jugada d'equip, una gran jugada de tot el conjunt blanc i blau, que per cert vestia de gris en este partit, i eh, que es va resoldre amb el gol del exjugador de Xàbia i actual jugador del Club de Futbol Gandia. Com dèiem, diverses coses eh, repercuteix eh, esta victòria. Per una banda, eixa victòria simbòlica, no eixa campionat simbòlic que es dona als que aconsegueixen quedar líders després de tota la primera volta. Encara que encara queda un partit, el primer de Lliga que es disputarà el gener front al Racing Benidorm, el club de futbol que en dia, faci el que faci en aquell partit, serà segur campió d'hivern, perquè està a quatre punts del segon classificat, com és l'Ontinyent. I també, una de les altres coses positives que porta esta victòria és Eh, que estan a cinc punts del tercer classificat, que és el següent eh, equip immediat que lluitarà per estar en el play-off. Per tant, grandíssimes notícies, les rebudes este cap de setmana des de Denia. Sentim, si els, si els sembla bé, per una banda, a l'entrenador del club de futbol gandia Adrián Ferrandis, molt satisfet pel joc dels seus, i també al golejador de la vesprada, Alvarito. Doncs pues bé, era una setmana molt complicada, perquè veníem d'un resultat molt avoltat. en... En Morbon fútbol la semana pasada y un venimos pues, a un camp complicado, ¿no? de, que, que bueno, que tornar a hacer el y fútbol de la semana pasada no, no va a ser fácil. Y cree que era el nuestro pitcher enemigo, ¿no? El, el, ya no la, el estar confiados, que no estabamos, sino sí la, la sensación de que si no hacés algo para el pues parecía que vos en mal, ¿no? Y esa es la sensación que, que tenía yo desde la banqueta. Cree que hemos el partido controlad, eh, llevan de a última hora que evidentemente, pues el otro equipo te ganasen en toda alta. a empatar, crec que no ens han fet ninguna ocasió de gol i van d'aquest moment en el que han tingut tres o quatre rebots i, bueno, eh, lamentablement no hem pogut matar en aquest partit, que crec que ho hem tingut i molt content, al final eh, traguem els tres punts, que era el que, lo que veníem a buscar, eh, anar se eh, ja com a campions d'hivern en en esta temporada que, que bueno, quan, quan arribarem a l'equip pues, que, que no anava ser possible i des d'ací felicitar a, a la plantilla per el treball que estan fent, per com estan competint perquè partits com el d'avui Eh, no, no era fácil entrar en tres igual en conseguir. Sí, lo primero, la victoria del equipo. Venimos con unas sensaciones espectaculares entrenándose en otra que queremos ganar. Llevamos una racha increíble y hoy se ha demostrado. A lo mejor no hemos estado tan acertados en último tramo del partido para poder matarlo, pero bueno, viene Sadenia 1-0 y yo creo que antes de venir todos los firmábamos. Un campo muy difícil, ellos han, jugado, han hecho un partidazo, han jugado sus armas y bueno, la verdad es muy contento por, lo, por el equipo y por el gol también, la verdad. Per la seva banda, la Unió Esportiva Tavernes de la Veïdigna també aconseguia una important victòria, en este cas, front al Club Esportiu Pedreguer, que a més estrenava entrenador Suso Monzó, un Saforenc natural natural de la Font és el nou tècnic del Pedreguer, però no va tindre la sort de Cara. El que sí que la va tindre va ser Edu Revert i el seu equip, el Tavernes 0-2 guanyaven els de Revert en un partit també un tant complicat, eh on no arribaven els gols fins a falta de 5 minuts del final. Salom en el 85 i Vicent Talens en el 89 posaven els dos gols ballers per a donar relaxació i pau als, eh, a l'equip de la Unió Esportiva Tavernes. Sabem que els, eh, els de Tavernes solen resoldre els seus partits en els últims minuts i en aquesta ocasió ho han demostrat més encara, com deiem amb eixos dos gols. Al minut 85 per part de Salom i al minut 89 per part de Vicent Talents. Això ocorria en Pedreguer, però en la plana el club esportiu La Font també aconseguiu una importantíssima victòria 2 a 0, front a un rival directíssim com és el Contestano. Els dos equips estan en aquesta zona baixa de la taula, complicada, buscant la salvació, i a més els separava tan sols un punt. Amb està victòria, el Club Esportiu La Font es posa en mitja taula, ja separat de punts eh, dels seus directes perseguidors i es relaxa un poquet també pensant en un eh, bon, una bona segona volta. Gols d'Anun als primers minuts del eh, xoc i de Verdú a meitat del partit al voltant del minut 50 eren els eh, gols suficients per a donar-li la victòria al Club Esportiu la Font. Gran partit, gran cap de setmana per als nostres tres partits dels equips de la comarca de la Safor i tres victòries. Ahí tenen en les seues pantalles tots els encontres d'esta última jornada del 2021. El i Benidorm guanyava 1-0 front al Sueca, l'Olleria aconseguia el mateix resultat però a domicili front al Racing del Gemesí. Ahí tenen eixe 2-0 de la font front al Contestano. El Ontinyent, que és el segon classificat a l'Auran, eh, aconseguia guanyar amb dificultat front al Cal, 2-3, i aquesta victòria importantíssima del club de futbol en dia 0-1 Eldenia. Ja en la jornada dominical, el Racing Benidorm, que ha fet més sang que encara la mala ratxa del Xàbia, aconseguint una victòria per 2 a 1. El Pedreguer, com els contàvem, que caia ens a casa front a un dels nostres, front al Taverna 0-2, i el Muro, que no aconseguia trobar la victòria, 1-2 front al club de futbol La Nocia. Després de tots aquests resultats, la tabla classificatòria del grup quart de regional preferent és la següent. El club de futbol Gandia, líder incontestable, eh, amb 31 punts i ja veuen la quantitat de color verd que tenen a les seues pantalles. Això sempre és bona senyal en la taula classificatòria. Líder amb 31 punts, 4 més que el segon, el l'Ontinyent, i 5 més que el tercer, que és el Tavernes. La data important és això, que els dos primers classificats són els que jugaran el playoff d'ascens. I, per tant, bueno, està en una posició més que positiva. El Tavernes tercer amb 26 punts i veuen com la font d'en Carros s'ha posat ja a eixa mitja tarda la tabla està el dècim amb 17 punts i l'alegria la és es que està a 5 a 6, perdó, del Contestano, que és el següent equip o el primer equip de la taula classificatòria que en aquest cas estaria en eixa zona de descens. Este ha sigut l'anàlisi que hem fet de la jornada, de l'última jornada del 2021, però qui millor la pot fer és el nostre expert futbolístic, Jesús Moratal. Audio Hola de nou, una jornada més i ja van dos les que els nostres representants eh, guanyen els seus partits i ho sumen els seus partits amb victòries no? mm, jo crec que el Gandia ha clavat la velocitat eh, creuer i com vaig dir la setmana passada sembla que ja no el baixarà ningú dels llocs de dalt no? eh, ara mateix sembla que que a Adrià Ferrandi li han concedit un Fórmula 1 i el que ha de fer és manejar-lo bé fins, a, fins al final de, de la temporada perquè evidentment és un dels equips en, en, en millors membres de, de tota la categoria. No? Per la seva part, el Tavernes també va guanyar el seu partit, complicat, front al Pedreguer de Suso Monzó, que estrenava que s'estrenava a la banqueta, un tècnic de la nostra zona de, de cobertura, natural de la font, i per, la, per altra banda el, la Font d'en Carròs que suma una victòria importantíssima que fa que s'anyunyen més dels llocs de descens i que d'alguna manera entre un poquet la tranquil·litat però bueno, per el fet que quan més eh, victòries vaig aconseguint, quan abans aconseguissin els punts per a la salvació, molt millor per a tots. Per tant, se'n van tots tres equips al paró de Nadal o al descans de Nadal, en els deures fets, el gran dia com a campió d'hivern, i els altres dos representants del tavern complint els seus objectius, que és estar ahí peleant els llocs de dalt i, i la font d'en Carrosa, evidentment, fora dels llocs de, de descens. Desitgem a tots unes bones festes i que esta parada en boxes per a, per a d'alguna manera reajustar, reajustar eh, cosetes per a, de cara a la segona part de la temporada el vinga bé a tots i que ve en forma de recuperació de futbolistes o inclús alguns fitxatges que se puguen donar a, en el paro de Nadal pues fortalisquen un poc més totes les plantilles i afronten la segona part amb, millor, amb, amb millors expectatives o en les mateixes expectatives que ara que, no, que són molt bones. Gràcies a tots i bon Nadal. Analitzem també el que va ocórrer este cap de setmana en Primera i en Segona Regional. Estos són els resultats dels equips de Primera que ja saben que cada setmana sembla que costa un poquet més aconseguir les victòries. 0-2, perdia el Racing Rafael Cofer, front a un dels grans rivals com és el club de futbol Cullera. També el Oliva, que per cert estrenava entrenador, els van contar la setmana passada eixa destitució de Marcos Estruc i el retorn d'un antic conegut de l'afició olivense, com era Patxera, Vicent Fuster Patxera. Bueno, pues primera victòria, primer partit i primera victòria del nou tècnic de l'Oliva. 3-1 guanyaven, a més, front a un dels grans candidats a l'ascens, com és el Benissa, el Xeraco, que conseguix que ha aconseguit des de cap de setmana la primera victòria de la temporada 1 a 0, guanyava el Xeraco front al Polop. I la Unió Esportiva Portuaris d'Isard, que sembla que poquet a poquet va començant a engranar el seu equip i amb el seu entrenador nou, Quique Cunyat, aconseguia esta victòria 2 a 0 front al Benitatxell. En el derbi entre els equips de la comarca de la Safar, empat a 0 resultado gafas con día que entre el baby guard i el Real de Gandia encara està per jugar el partit entre el Gorgos i l'Alfàs del Pi. Després d'aquests resultats, ahí ja tenen la taula classificatòria, l'Altea aconsegueix i continua liderant esta taula que va primer, a més eh, amb tranquil·litat, i entre els nostres, el més destacat com eh, en les últimes setmanes, el Real de Gandia que va quart amb 22 punts i bueno, és un dels candidats que té eh, un dels equips que té també opcions de poder lluitar per l'ascens. L'Oliva, eh, que ha pujat posicions esta setmana, va sèptim com podem veure, i també el beireguard pujava una posició després de lo corregut. Continua, a pesar de la primera victòria de la temporada, continua el xerac con eixa zona baixa de la tabla, i el que sembla que no està funcionant, a pesar del canvi d'entrenador, és el Deimos, que per cert esta setmana descansava, i que va penúltim, a pesar de, com dic, eixa entrada de Llorenç Mellado en, eh, en la banqueta del Daimús després de l'eixida de Pere Berger. A en primera regional en el grup 7, però en segona, evidentment, també han tingut molts partits i de molta qualitat. Ahí tenen, estos són els resultats del cap de setmana. El Safor Club de Futbol, que fins a este cap de setmana era líder ja ha perdut d'este lideratge després de la derrota 2 a 1 del Lluchent. El Almoines, que continua sense alçar el cap, no saben encara el que és guanyar bancolistes de la segona regional i esta setmana també perdien. Front al Rotova, també, dels nostres, de la Safor, 2 a 0, i el venir que li guanyava 0-4 a domicili en casa del Conde de l'Alqueria de la Contesa. Això el dissabte, el diumenge, el Villalonga vencia, guanyava 1-0 front al final al filial del Cullera i l'Atlètic Lavall caía derrotat 3-2 front al Berger. Ja saben... Es van contar la setmana passada, el Beniop havia demanat que suspengueren tots els partits que estaven relacionats amb la Unió Deportiva Beniapa, així va ser, i per tant descansava també, evidentment, després de la trista notícia que teníem o que rebíem el dijous per la nit. Per tant, després dels partits disputats, estos són els resultats de segona regional i la taula classificatòria. Llutxent que torna a liderar després de guanyar el Safor, que baixa fins a la tercera posició, però amb moltes opcions encara. Eh? Sols els separen tres punts del líder. El Beniapa, que a pesar de no jugar el seu partit partit, continua en eixa bona posició, cinquè de la taula classificatòria amb 21 punts, puja l'Oliva, Puig, el Rotova, Puig i el Benirredrà, que estan, eh, són eh, un poc intermitents en els seus partits, però que després de les victòries de cap de setmana pues, aconsegueixen posar-se en eixa zona. Per la part baixa de la taula continua l'almoines que com veuen encara no saben el que és la victòria. També el Benirredrà, el Cullera o el Piles, que este cap de setmana encara no ha, no ha disputat els seus partits. Esta és la taula classificatòria de segona regional. Fins ací un nou programa de fem esport amb un gran cap de setmana, sobretot per als nostres representants de regional preferent. Últim recorden últim cap de setmana de lliga del 2021, tant en futbol com en bàsquet com en tota la primera i segona regional i sobretot, molt contents pel gran resultat del Club de Futbol Gandia, que, com dèiem, és campió d'hivern, i aquest eh, trofeu simbòlic que li donen al Club de Futbol Gandia per estar líder al final de la primera volta. Fins així, fem esport. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat del bàsquet, sobretot en Lliga EBA. Una forta abraçada i fins demà. <tot>